Hola, sóc l'Àngel Martínez i us llegiré el Salm 90. Que Déu us beneeixi. Pregària de Moisès, l'home de Déu. Senyor, tu has estat el nostre refugi de generació en generació. Abans que les muntanyes nasquessin i formessin la terra i el món, des de sempre i per sempre, tu ets Déu. Tu fas tornar a l'home a la pols i dius, torneu-hi, fills d'Adam. Perquè als teus ulls 1000 anys són com el dia d'ahir que ha passat i com una vetlla de la nit. Te'ls has emportat en una inundació. Són com un son, com l'herba que creix al matí. Al matí floreix i creix, al vespre es talla i s'asseca. Perquè nosaltres hem estat consumits per la teva ira i pel teu furor hem estat atordits. Has posat les nostres iniquitats davant teu, els nostres pecats secrets a la llum de la teva presència. Perquè tots els nostres dies han declinat a la teva fúria. Hem acabat els nostres anys com un bleix. Els dies dels nostres anys són 70 anys, o amb molta força 80 anys. I el seu orgull és treball i aflicció, perquè la vida passa de pressa i nosaltres volem. Qui coneix el poder del teu furor i la teva fúria segons el temor que cal tenir de tu? Per tant, ensenya'ns a comptar els nostres dies, a fi que portem saviesa al cor. Torna, Javé, fins quan trigaràs i tingues compassió dels teus servents. Satisfés-nos al matí amb la teva misericòrdia i ho celebrarem. I ens alegrarem tots els nostres dies. Alegra'ns de cor amb els dies que ens has afligit, els anys que hem vist el mal. Que la teva obra sigui visible als teus servents i la teva majestat sobre llurs fills. I que el favor de Javé, el nostre Déu, sigui sobre nosaltres i confirma per a nosaltres l'obra de les nostres mans. Sí, confirma l'obra de les nostres mans.